Venim així, passàvem tota la nit així. I ens ho passàvem de cine. I sí, així veníem, ens fem una torradeta, i berenàvem, millor dit, i ens ho passàvem molt bé. I el que venia carregava. Y después, también la chica, ¿te acuerdas cuando anàvem a la xurreria? Iniciativa? Així, alguna volta anàvem a la xurreria i tot, A les 5 del matí. a les 5 del matí, a Xàtiva, a la plaça del Mercat. Ja tens alguna anècdota que contar, Juli, que tu en tens amb tu. Bueno, l'anècdota més bonica Cuidao, va ser el dia que ens va encendre un coet. Jo portava el saquet, bueno, una motxilla, la portava darrere del llom. Així mateix on estic sentat. I va caure el coet sol, dins de la motxilla. I ara va anar tota la bolsa i tots corrents per ell. I ho vam passar, bueno, jo vaig cremar un poquit, però ho va passar molt bé. Un dia que después de la baixada, pues, Julio y Vicente estaban quedant això mos cabrà, com se vol dir, el Cristo damunt, una varilla, un ferro, un tot pelat, estava a punt de caure. I jo recordo que Julio em va dir, la veritat és que sí, jo podria fer així, ja Julio, tu podries fer, ja ho sé, perquè tu ho fas tot, però bueno, això serà qüestió de parlar, claro, parlant en el retorn, perquè parlant en el retorn primer antes de fer res, no podem fer res sense parlar en el retorn. Com ho fem? Jo dic, pues no ho sé. Recordo que vaig parlar amb Ximo, entonces estava de concejal en l'Ajuntament, i Ximo, mos fa falta un llistat de totes les associacions del poble. Ximo m'ho va facilitar, es van reunir a totes les associacions del poble, van anar a dir a l'Ajuntament, me'n recordo jo, che, estava ple allò. Què fem? Primer era fer un informe de veure i què és el que costava de restaurar, perquè diners no hi havia, saps? A què us diguem? Pues us diguem a aquesta xiqueta d'ací del poble, a la de Severino, saps? I diu, mira, t'importaria fer-nos un informe? I ella sí, vos faig, que per cert, l'informe mos el va fer. El que passa que el pressupost no sé a lo que va costar, m'has comprès. Després, el que mos convenia era saber a veure d'on traiem més diners. El problema estava en els diners. Pues entre Julio, Sagristà i jo vam intentar més o menys que abaixem el Cristo tots els anys, reunir-nos ja a sostre xina, què fem? Pues avant, cap problema, a veure, què és el que han de fer? Pues vam decidir a fer fotos, a repartir propaganda, o sigui, a repartir fotos del Cristo, i recorda que Julio va, jo pague el Marc, la meva cosina Trini ens va facilitar les fotos. Qui més? La fusteria també, ens va fer coses. La bona qüestió, quan vam començar a vendre loteria, a vendre rifa, me'n recordo una anècdota que van comprar 6 o 7 gallines i els vam rifar. Van treure més diners que mai. La gent comprava la rifa sense saber el que era. Era pel Cristo, pues comprava rifa. Totes gallines, ojo, que això és qualsevol cosa. Bueno, ja tenim uns quants diners. Li passem el pressupost a aquesta xica. Són tants diners, no sé, de Javier. Això val... Dic, pues bueno, aneu fent i està on apleguem, m'has comprès. La veritat és que tenim algun duret. I a poquet li van dir, vaig a la supervisió sempre de l'església. I era això, tu tens que estar de front. Perfecte. I diu, pues avant, anem avant, i ja t'ho dic, vam començar a recaudar, a poquet a recaudar, i li van dir a la xica esta, ves fent. I a poc vam anar pagant-li, i a poquet pues, vam anar unint-nos tots, i fins que ja ha hecho tot això. Jo recordo en el principi també que li van plantejar fer la baixada del Cristo per streaming, que anem a veure, val diners, però que el reconega gent que ha estat a l'hospital que el dia del Cristo ha vist la baixada, un malalt, o que ta abuela o ton pare estiga mal, i que el diga, che, gràcies per haver-m'ho fet, per la televisió jo ho puc veure, això no té preu, has comprès? I per tant, pues, a poquet s'ha fet això, a última hora van canviar de retorn, va vindre Toni i diu, això s'ha de fer oficial. Va fer oficial, venia el president, un vicepresident, un tesorer, i està tot oficial. També vos tinc que dir que no és una cosa tancada, és una cosa en la qual estigui oberta per tots. Que pareix ser que no, ahir és una cosa tancada i ahir no pot entrar ningú. Que va, al contrari, ojalà hi hagués més gent de les que siguem, m'has comprès? I des d'ací vull animar a tota la gent que vulgui vindre i ser
participe de lo que estem fent, que tranquil·lament pot vindre i acudir amb nosaltres i vos anima que vingueu perquè és una cosa bonica, de veres. Jo vaig decidir ser portador perquè ho tenia en casa, des de ben xocotet veia al meu pare agarrar al Crist i al meu germà també, i jo vaig decidir que jo dic, tinc que ser jo també seguir la tradició familiar. A mi ser portador és un honor i un privilegi. És una cosa que portem en el cor, disfrutem molt fent la baixada del Cristo, portem el Cristo al nostre muscle, la gent el veu, l'aclama, i és una sensació que un portador ho viu d'una forma molt especial. Jo soc una persona emotiva i la veritat que el nostre Crist l'aprecia molt, el vull molt, parla molt en ell i és un gran honor portar-lo. No ha faltat mai en la vida la professó. Aunque visc en Llaunau ja des que em vaig casar, jo sempre he sigut de Genovès. Així em coneixen per el nom de mon pare. Els Vicente no em coneixen, diuen Màxim o Maximet. Jo estic molt orgullós de ser del Genovès, estar en la nostra associació i tindre la fe que li tinc al Cristo. I això és el més important que n'hi ha en la vida de moltes persones, així no poc. Que fa molts anys enrere anaven només els homes. I els homes tots ben mudats, camisa blanca, molts en traje, i quan el tio Pepe nomenava alguna cosa, els homes feien cas i les produccions eren molt boniques. Ara no és el mateix, perquè van les dones, els carros, els xiquets, i és molt complicat guardar aquest ordre que guardaven quan no eren només a soles. Però tot això, clar, els temps canvien i la producció evoluciona i queda molt bé que puguem participar tots. És el que ens han ensenyat des de xocotet, pujar a cines pares, a la novena, i sempre demanar-li algun favor. Sempre l'han tingut en el cor de nosaltres. I és agrair i el sentiment que tu tens quan t'abaixes el Cristo, sentint la marxa fúnebre d'Alfonso XII, això no es pot dir en paraules. Volem agrair a tots els portadors, veteranos i vells que estaven en la parròquia antes de fer esta corporació. I especialment als portadors que són els que han faltat últimament, que són Paco Cabanes, Julio Descalç, Panete i Julio García, que són, aquests portadors han fet molt per el Cristo que tinguem ara. Ser portador del Crist no és simplement un lloc dins de la processó. És una emoció que travessa generacions. Una fe que es viu amb cada pas, amb cada gir, amb cada mirada. És ser partícip d'un moment on el Crist es fa poble, es fa genovès. Quan arriben les festes, els carrers s'omplin d'esperança, de promeses, de records. Els portadors del Crist saben que no estan sols, porten amb ells el cor de tot un poble. Porten les llàgrimes dels que ja no hi són, les súpliques dels malalts, la fe senzilla dels majors i la il·lusió dels xiquets que el miren des del carrer. La baixada no és només una processó, és una oració feta dansa, és el silenci trencat per l'alè contingut d'un poble que estima el seu Crist amb tot l'ànima. I en este acte tan esperat, ser portador del Crist significa molt més que una tasca, perquè és el sentir el pes de la imatge i alhora el pes dolç d'un poble sencer que confia en ell. Cada 6 d'agost es renova la història d'un poble que no oblida, que manté viva la seva ànima en eixe Crist que baixa del Calvari per estar entre els seus. I quan tot acaba i el Crist torna a la seva ermita, els portadors descansen amb l'esperit ple de pau i gratitud, sabent
que han format part d'un moment únic, irrepetible i etern. Regalo mis fuerzas, úsalas cada que no tengas. Te regalo las piezas que a mi alma conforman, que nunca nada te haga falta.